he vist tot el Mundial i m'agrada molt vindre per veure la Copa. Faràs una foto? Sí. Ella i el nen petit. Per fer la foto pel pare, eh? I l'avi. Perquè nos gusta l'Espanya molt i molt i el vau veure. Pues que em fa molta il·lusió vindre a veure la Copa del Món. Estic aquí perquè la meva tieta m'ha fet una sorpresa perquè jo no sabia que estaria aquí avui la Copa del Mundial. Pues per a veure la Copa i tocar-la. I fer-nos fotos. Que ens hem fet ja les fotos de la Copa. Pues estic aquí per veure la Copa del Mundial i em fa molta il·lusió i vull tocar-la. Pues mira, això ha sigut per la gent de Calafell, com podeu veure, pues un gran esdeveniment, no? Gràcies al senyor Lluís del Fresno, sisplau, Lluís, que ha tingut l'oportunitat de, gràcies a la Federació de Català de Futbol, pues poder tindre la Copa Calafell. Ens va avisar l'Ajuntament, vam dir que sí, que volien tindre la Copa aquí per tots els calafellencs, que la disfrutin. Només pots veure els nens, no?, que allà això se li queda a la retina i és per tota la vida. Una pregunta obligada, és una còpia o és l'original? La Copa original que va aixecar Casillas és la Copa que després s'emporta la FIFA i la Copa que se van emportar ells, no?, a la Federació és aquesta. El dia 21, aquí també al pavelló, més futbol indoor. Pues sí, començarà el dia 21 de gener amb el futbol indoor una altra vegada a Calafell. El primer partit serà el Barça amb l'Espanyol. Ens han tocat els equips del Saragossa, el València, el Mallorca i l'Espanyol. Jo comparo el tema del futbol indoor amb promoció de ciutat, no? A tindre uns minutets a la televisió ens donen l'oportunitat de fer que el nostre municipi arribi a totes les cases, perquè ara es donen al Canal Plus, es donarà al Canal 13 de la TDT i estaran oberts a totes les persones. I bueno, creiem que és per nosaltres és un gran esdeveniment al futbol indoor. Bueno, pues ha estat una cosa molt, molt especial, perquè quan m'ho va dir el Lluís del Fresno, no vaig dubtar ni un segon, no? Vaig dir, home, i tant. I a més ha estat molt bé perquè està venint gent de molts llocs que no ens ho esperàvem i bueno, tota la tarda és un continu, perquè clar, no deixa de ser una il·lusió que en algun moment tothom ha compartit, no? I tindre la Copa de veritat, tindre la Copa aquí, doncs ja només cal veure la cara que estan posant els nens, sobretot, veure que la poden tocar i que allò que ha estat tan sorprenent en un moment donat de la història del futbol, en aquest cas de la selecció espanyola, doncs bueno, disfrutar de poder tindre la Copa aquí, doncs ha sigut un plaer, i per tant d'aquí sé que està tombant doncs, per tot arreu, per tota Espanya, i d'aquí ja no sé si se'n va a la província de Girona concretament, però aquí hem estat una mica la centralitat de totes aquestes comarques d'aquí de les províncies de Tarragona. Molt bé.